primer lloc, el programa que avui presentem és històric en Massamagrell. Felicitar al grup de treball que ens han currat aquest programa. Per primera vegada en este poble, una sèrie de gent s'ha empoderat. No sols hem fet el programa, sinó fem molt més. Començarem fent els estatuts de l'agrupació electoral, perquè, per exemple, tu entres en qualsevol partit i sols tens que acoplar-te el que n'hi ha. Però nosaltres hem treballat els estatuts de l'agrupació electoral. Farem llistes obertes. Deixarem una setmana perquè qualsevol persona es poguera presentar. Una de les condicions que demanàvem era que es presentàvem amb unes motivacions i que les 2/3 parts de l'assemblea l'avalaran. És que es presentàrem, fèrem llibres, fèrem primàries obertes al carrer. Sí, al carrer. Qualsevol persona del poble podia votar la confecció de la llista històrica a Massamagrell. Com a agrupació electoral tenim que replegar 500 signatures. Pues les aconseguirem. Ens sobraran més de 150 i més de 5 dies. Tot això mentre este faenó confeccionàvem el programa electoral que avui presentem. Torno a repetir, gent sense experiència però en unes ganes loques de canviar aquesta situació. I vos puc assegurar que este programa electoral està enfocat per al poble i sols per al poble. Això és el que vol dir empoderem. Gent del carrer que s'ha empoderat d'esta situació i és capaç d'avui en dia, com jo per exemple, fer un míting. Qui m'ho van a dir formant? Bueno, doncs ara comencem en una introducció del programa electoral. Nosaltres no treballem amb bancs. La nostra campanya se l'estem pagant nosaltres. Com el torneo Counter no tenim ni per a grans esdeveniments, ni banderetes, i a dures penes hem pogut pagar les banderetes per a votar, les paperetes per a votar. 4 cartells i poc més. I pensareu, i què? Què més dona? Doncs té molta a veure, perquè així nosaltres no li diguem res a ningú, ni en particular ni a bancs, que després sempre es cobren els favors. La nostra propaganda són les nostres mans per a treballar per el poble. Nosaltres no comprem vots, nosaltres els guanyem en la nostra feina. I com es fan aquestes coses? Doncs, per exemple, baixant-se el sou dels cares públics, dels cares electes, perdó. Cap membre de Podem Massamagrell es quedarà amb més de 3 sous mínims. Què vol dir això? Doncs no és insignificant, perquè la resta de diners es poden anar per altres coses importants del poble. Limitació de legislatures, perquè no s'apotrona ningú en el poder. No diuen que el poder corrompís, com nosaltres no ho farem. Absoluta transparència dels seus ingressos i l'obligació de rendició de comptes públicament, dels mateixos i el seu patrimoni. Què vol dir això? Pues saber perfectament si un càrrec electe s'està forrant l'Ajuntament i per què. Limitació del número de funcions públiques que es pot desenvolupar un càrrec públic, no com ara. Obligació de transparència i rendició de comptes al principi i al final de la seva activitat com a representant. Al mateix que el punt anterior, saber com ha entrat a l'Ajuntament i com ha eixit, i si ha guanyat molt més del que cobrava e investigar-ho. Obligació d'inhibir-se en la presa de decisions que puguen afectar a nivell personal. Per exemple, si una decisió pot afectar directament o indirectament favoritisme personal. Impulsar el laïcisme, molt important, promoguent un sistema democràtic fundant en la llibertat de consciència i sense recolzar cap culte o religió. Crec que també queda clar aquest punt. Des d'Empoderem Massamagrell tractarem per igual qualsevol creència, totes són bones. Respectarem a tota la gent. Gràcies. Desenvolupar amb lleialtat, senzillesa i moralitat i transparència davant tota la ciutadania de Massamagrell les funcions per les que han sigut designades. Obligació de donar, molt important aquest punt, obligació de donar tracte humà i digne a tota la ciutadania de Massamagrell, especialment al que tinga menys recursos econòmics, socials o culturals, i a escoltar a totes les persones que ho sol·liciten, en especial a les persones amb risc d'exclusió. Estos són els nostres principis basats en honestitat i transparència. Són alguns dels nostres principis. Avui hem donat un altre pas per recuperar la democràcia en Massamagrell. Empoderem Massamagrell. Gràcies.